més moviment d'esquerres, sabem que tan sols escoltant i compartint podem conèixer i prendre consciència dels problemes reals dels nostres veïns i veïnes. Tan sols així es pot tenir la base per prendre decisions encertades i ser realment útils. És per això que som municipalistes, perquè estem convençuts que millorar el barri, el poble o la ciutat és la manera més efectiva de millorar el conjunt de la societat. Per això, reivindiquem que es confiï més en els ajuntaments, que se'ls tingui en compte i que es vehiculin tantes iniciatives com sigui possible a través seu. Per això també reivindiquem per als ajuntaments un finançament millor que sigui més just i més adequat. Els ajuntaments són la primera porta a la que truquen els ciutadans quan tenen un problema i els hem de donar les eines que necessiten, perquè junts som més.